família, el concert acaba. Tot aquest reductent suposo que és tot per ells, fa molts mesos que estem treballant en aquest concert, és molt ràpid, com sempre passen aquestes coses, però evidentment és una moguda molt important, que hi ha molta gent que treballa per això, sento el mal de colla, o sigui, però és hivern, que em diuen ells, disculpeu. En qualsevol cas, els autèntics protagonistes han estat tots aquests nens, des dels més petits fins als més grans, moltes felicitats a tots ells, però igualment, a part d'ells, aquí ha treballat moltíssima gent, començant per la Martona, que us demanaria un grandíssim aplaudiment. Alhora, la Cristina, la mestra nova de Catany, que ens ha portat molta energia a les classes, molta energia, molta força dia. Moltes gràcies, Cristina. I l'Albert, company de l'AMPA, que ens l'estimem com un company de l'escola. Moltes gràcies, Albert, pel teu compromís i pel teu estim. I per descomptat, a part d'ells, amb tot l'esforç que han dedicat a preparar totes les cançons, un grandíssim aplaudiment i reconeixement per la Bena i l'Ariadna per tot el seu esforç per ensenyar. Quantes persones més petites, però que sempre ens ajuden a donar una mica més de gràcia que els grans, que a vegades no tenim gaire de gràcia. Per tant, demanaria, sisplau, a tots els presentadors que han participat, sisplau, i que ens heu ajudat: Bruno, Diana, Adrià, Cesc, Laia, Martina, Anna i Martina Pérez. Que tindreu que donar el nostre reconeixement. Moltes gràcies per la vostra ajuda. Evidentment, per fer una altra maqueta, una instal·lació com aquesta, veieu el muntatge que hi ha. Hem d'agrair molt la participació, col·laboració i suport de diverses regidories de l'Ajuntament, la regidoria d'Ensenyament, la gent de l'Esports i sobretot la brigada municipal que sempre ens prepara aquest escenari, aquest teatre, perquè tots estiguem còmodes. Moltes gràcies a ells. I també, evidentment, aquell lluïment que tenen a tots els nostres nens és gràcies a la feina del Marc i la seva gent de Dismusic. Moltes gràcies, Marc, i els tècnics de llum i so, per la vostra ajuda. I res més, parlo en nom d'un col·lectiu molt gran, molt maco, que estimem els vostres alumnes, com som els nostres. Estem molt contents, estem amb ells. Us desitgem unes molt bones festes de Nadal tots plegats, que gaudiu en família, que gaudiu molt d'aquests dies de festa, de celebració. Estimem-nos, passeu uns bons dies, que tinguem un gran inici d'any. Ens queden uns quants dies de feina, però donem-nos per felicitats. Estem molt contents de veure-vos avui, molta més gent que l'any passat. Esperem que us hagi agradat el concert i que cada any sigui tant o millor i tant d'energia per vosaltres. Res més, no em toca a mi acabar el concert, sinó que van els autèntics protagonistes d'aquest espectacle com som ells. Per tant, sisplau, això s'ha d'acabar com només la Martina sap fer. Vinga.